bé, amb la Montse Velasco, nas d'or d'aquest any, sommelier de la cuina del Guinador, que ens deia, és molt important això del maridatge entre el menjar. Ha passat, no, ja, la història, això de... Ara pots anar tranquil·lament a menjar un peix i demanar un negre, que sembla que... Sí, sí, fins ara cap això, problema. Et miraven molt malament, la gent. Sí, fa anys et miraven malament, o al revés, no, amb una carn, un vi blanc, et deien, on vas amb un vi blanc? O sigui, és que a mi cada cop m'agraden més els negres i cada cop m'agraden menys els blancs. No sé si és una cosa que passi sovint o no. No, doncs el món del blanc a mi m'apassiona ara. És sí? Un... sí, jo crec que ja s'estan fent uns vins blancs increïbles. Per exemple, si t'agraden els negres, els blancs fermentats en barrica t'han d'agradar moltíssim. O, per exemple, fer inclús maridatges amb uns formatges, doncs posar-li un blanc amb barrica, no? Amb fusta, que té aquests tons torrats i tal, és fantàstic per uns formatges, també. Jo crec que la cosa està canviant i que ja no ems el que tu deies, no? Peix, vi blanc, carn, vi negre. Això ja és una cosa passada, tot i que hi ha algú que també ho vol, no? Però, bueno... Sí, home, tampoc no passa res, eh? I a més a mi també m'agrada allò, no sé, blanc d'aquells potents, per això, exacte, no? Amb caràcter. Exacte, tens un peix i et prens, però, un clar, vi blanc, allò que ha de ser fantàstic. Un blanc d'aquells florals molt, que quedes una mica així, despendolat, tampoc, no? No, perquè potser aquest tipus de blanc és més per un aperitiu, per començar una copeta d'entrada, però potser per després menjar-te un peix necessites un blanc, doncs, amb una mica més de consistència. Mm-hmm. Oh, quines ganes, ara, una copeta de vi blanc ben fresc. Temperatura? Sí, important. Temperatura i copa, molt important amb els vins. Copa? El tipus de copa també. És que... I la temperatura bàsica, et prens un vi negre que estigui a la temperatura que té que estar, que no te'l donguin calent. Clar, és que el problema... quin és el problema d'avui en dia? Que diuen el vi negre del temps, però és que ara el temps és tan calorós, clar, a tota hora, i a l'hivern també, perquè home, les temperatures de les cases... Exacte, o a Sevilla, no? Vino a temperatura ambiente. Home, quina temperatura tenim a Sevilla. Tu diràs, estarà una cosa que cremarà el paladar. No, Viu, bon dia, felicitats a la noia sommelier que esteu entrevistant. Soc del Guinardó, conec el seu local, em va fer molta il·lusió. També m'ha fet il·lusió sentir que quan va fer la cata, el primer vi era un Riesling d'Alsàcia. El conec molt dels viatges que feia al Parlament Europeu a Estrasburg, la Maria Àngels. Veus que bé? Veus? El Riesling... Sí, el Riesling és una varietat molt peculiar. La veritat és que és molt, molt de la zona d'Alsàcia i és una varietat que et dona uns aromes... jo la trobo molt elegant. És afruitat, però a la vegada de ser afruitat és elegant. No és el que tu deies, que no tan farfega, no? A vegades, depèn quin tipus d'aquestes varietats tan fruitoses. I la veritat és que és quin és aquell? Mai em surt el nom. Staminer. El Gewürztraminer. Això t'ho dirà, que m'ha anat a recordar. El Gewürztraminer és una altra varietat. Aquesta és més afruitada, sí, i aquí surten molt els tons de rosa. O sigui, un vi que porti Gewürztraminer et dona molta rosa. Té un final molt... Sí, és un vi molt floral. Molt floral. El que passa que hi ha alguns Gewürztraminers que et sorprenen perquè en nas són molt florals i després potser en boca són secs, no? I això n'hi ha un al Penedès en concret, d'un celler, que fa un Gewürztraminer molt floral en nas. Somarroca? No, és Parés Baltà. Fan un vi de Gewürztraminer... Ah, m'ho vol fer xulo i de bomba! Ara no serà ni del Penedès, Somarroca. Sí. No, sí que ho és. Sí, sí. Doncs és el Ginesta, que és un Gewürztraminer molt floral i, en canvi, en boca és molt sec, i això et sorprèn. Molt bé. Després d'això hauria d'haver fet... Muec, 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 muec. Tu com t'ho passes bé, realment? Allò, tens unes taules, ets al local, demanen un vi, o recomanes... Com funciona tot aquest món? A veure, a mi m'agrada quan tinc... He vist el que ha demanat el client, doncs, si em deixa, perquè moltes vegades, potser, doncs, vol mirar la carta, però no és el cas meu. La veritat és que la gran majoria de clients es deixen portar i llavors busco un vi... que li maridi amb el que està menjant el client, amb una mica, doncs, també el que li vingui més de gust, si prefereix un vi blanc, negre, prefereix un cava, i busco una coseta que li pugui agradar. Llavors això m'agrada fer-ho, i que el client també quedi content i li acertis, no? Que... Moltes vegades et poses nerviosa veient que en alguna taula que has vist les comandes que han fet i bum, i surt l'ampolla, i és que això no, i has d'anar allà a intentar convèncer-los? Home, normalment no passa, però
hi ha gent que potser és una mica més tancada i l'has de convèncer una miqueta més, però no, no m'acostuma a passar. Mm-hmm. De fet, no arribarà un punt en què haurem de ja... No, em sembla a mi, les cartes, ja sé que van contra, seria llançar pedres contra el vostre propi taulat, però que les cartes ja incorporessin amb els plats una selecció de vins que maridessin, no? I també pam, estaria pam, bé. El que passa que potser hi ha algú que potser... Aquí també hi ha el gust personal del client, perquè tu potser fas un maridatge ja tancat, però potser aquell client doncs, li ve més de gust una altra cosa. Llavors, li has de buscar, perquè en definitiva el client és el que ha de quedar content i és el que paga, no? Per tant, nosaltres ens hem d'adaptar amb ells i buscar-los el que els agradi. Si jo proposo un vi blanc però ell vol vi negre, doncs li busco un vi negre que li lligui amb aquest plat. Rosats també, també tenen el seu què. A mi m'agraden els rosats, molt. A mi també, i en canvi sembla que sigui ni xitxa ni limonada, tu. No, però això és una cosa que també ha canviat. Fa anys sí que els rosats estaven molt desprestigiats, però ara avui per avui s'estan fent uns rosats fantàstics i a mi per aquesta època de l'any que fa calor, depèn amb el que mengis, trobo que els rosats són fantàstics i val la pena aprofitar el que és els mesos de juny, juliol, agost, a prendre bons rosats perquè més en tenim. Hi ha una cosa que em molesta molt a mi, sobiranament, i és que, escolta'm, si no pots o no tens possibilitats o vas malament o tens algú que et serveix fatal, no facis una carta de vins brutal, que tu posen les dents llargues, estàs una estoneta per triar, ja ho veus, és que ho veus, que no, és que aquell que demanaràs no el tindran. I perdoni, amb aquella cara de pena, perdoni, és que clar, és que aquest no el tinc. Bueno, va, aquest, fan el numeret, perdoni, és que no tinc. I fins a 5 vegades, i vés a pastar fang. Sí, això, mica, és, no? Això és un... A veure, això... Això és un mal servei. Això és un mal servei, sí. A veure, més val que tinguis una carta més petita, però que tinguis el producte del que el client et demani. Perquè tu, per fer una carta llarga i no tenir de res, ho trobo absurd. El producte te l'has de quedar i si no d'això te'l menges amb patates, des d'un punt de vista de restauració, o pots tenir algú que et serveixi en dipòsit? A veure, normalment no. Tu compres el que a tu t'interessa i allò ho has de vendre. Llavors la feina és teva que ho venguis, no? Però també has d'estar convençut del que has comprat. Jo, per exemple, tot el que entrem a casa, nosaltres ho tastem tot i no entrem cap producte que no estiguem convençuts del que tenim, perquè ens agrada, quan li donem al nostre client, saber el que li estem venent. Després, això del tast primer, a la copa, omplir-lo una miqueta, perquè qui sigui, no cal que sigui l'home, perquè a vegades fa molta ràbia això, que ja immediatament, i espero que tu, que ets dona, preguntis primer... Qui el tasta. Fa... Exacte, qui el tasta, no? Mm. I es donen coses de vegades per saber, escolta, tu què fas? Per què has deduït que sóc jo que tasto el vi? Mm-hmm. Que tinc cara de què? De tècnic. Jo perquè tinc molta cara de tècnic i es nota que estic així amb la... No, doncs... clar, quan pots dir... Escolta, és que no ho veig clar. A mi em fa una mica d'angúnia, fins i tot, no? Una vegada que dic, hosti, és que no ho sé ben bé. I com que no ho sé ben bé, no protesto, ni dic res. Perquè vols dir que et serveixin el vi que no estiguis convençut. Ja, no estic convençut que està bé. No? I dius, no en sé prou com per ara, què li diràs al sommelier que t'emporti una altra ampolla perquè no ho veus clar? M'engegarà o... Home, aviam, potser no t'agrada. Ah, o... tinc una amiga que cada dos per tres, Jo crec que ja es dedica això per esport. Home, igual no t'agrada, doncs li dius, o potser és que aquell vi també necessita més estona que estigui en la copa. Potser no has menjat res quan el tastes també d'entrada el notes estrany. Jo crec que s'ha de deixar una estoneta més. Potser en el primer moment no gaudeixes al 100%. Mm-hmm. O també pot ser que no t'agradi. Molt també bé. Pot passar. Per anar acabant, si no és que hi ha més gent, veig que van arribant correus electrònics, aprofiteu, que ens visita la Montse Velasco, si voleu fer cap pregunta sobre tot aquest món. Mira, el telèfon és el 93-508-0808-93, 508-0808, o el correu electrònic dia@comradio.com. Això que deies de les copes, que és molt important, en què ens hem de fixar a l'hora de triar unes copes? Les de cava són les flautes de la vida o no? Sí, a veure, hi ha la típica copa flauta, passa que ara també està canviant una mica. Si prens un cava jove, doncs aquest tipus de copa així més alta li pot anar bé, però si prens un cava, per exemple, més envellit, de més anys, de vegades la copa de cava ha de ser un pèl més ample perquè puguis gaudir més dels aromes, no? Llavors hi ha marques que ja fan tipus de copes en funció de quin tipus de cava prens, igual que amb el vi.
No és el mateix prendre un vi blanc jove o si el prens amb barrica o un vi negre, no? Ah, sí, o sigui, això te considera que... Si hi ha molts tipus de copa i a més està estudiat, eh? I es nota, hi ha diferències. Molt bé, clar, l'altre dia veia, ens enviaven una nota de premsa que un cava de Gramont havia estat molt reconegut, no sé quants anys té d'envelliment, clar, és evident que un cava d'aquestes característiques ha de ser... Sí, no? Amb un tipus de copa que puguis gaudir d'aquests aromes. Tots els tipus de cava així més envellits o alguns xampanys, que també són de molts anys, necessiten una copa diferent de la típica que et prendries un cava més fresc o més jove. Em va cridar l'atenció, per això he citat ara aquest Gramona, perquè el crític era un d'aquests tan reputats, ja situava el món del cava una mica a l'alçada del xampany, que sempre hi havia hagut aquella gran picabaralla entre, com diuen, els caves estan aquí i els xampanys estan allà dalt i no els pots ni ensumar. Bé, les distàncies s'han anat reduint, sí. Però això t'ho deia perquè ens hem de refiar tant del món dels crítics, de les guies, de les puntuacions. Hi ha gent que va tot el dia a comprar vi amb les puntuacions. I a vegades dius, un vi si passa de 90-100 o de 90-95... I és tan petit... Jo crec que a vegades les diferències també són difícils d'apreciar i a més personals, perquè potser hi ha un vi que ha estat puntuat molt elevat amb una guia i potser tu no et convenç i te n'agrada més un altre. O sigui, les guies estan molt bé per tenir una pauta, per estar tan enteres de moltes coses, però després jo crec que tampoc t'has de tancar només amb les guies. També pots provar altres productes que no estiguin a les guies i això et fa que també estiguis... encara més informat i coneixis més coses. I pots trobar grans vins, per exemple... I sorpreses. En un supermercat, de vegades... Home, pots trobar alguna sorpresa. El que passa que jo sempre dic que no és el mateix comprar un vi en un supermercat que comprar un vi en una botiga especialitzada on tens un sommelier que t'assessora... Home, ja. No, ara no... Ni... Que t'orienta. Has de dir, defensar tot més el teu terreny. No, però és cert, vegades, això és... Déu-n'hi-do, això aquí, no sé què hi fa. Què penses? S'han equivocat. No, perquè potser en aquell supermercat hi ha una persona que se n'en cuida de la part de vins i ho té cuidat. Vull dir, una cosa no treu l'altra. Mm-hmm. Molt bé. Per què s'hi carrega tant amb els vins, el món de la restauració? Perquè dius, escolta, no entenc, em portaré el vi de casa, no el trauré aquí. Bueno, això ja és, aviam, és que això és una pregunta que, clar, és difícil perquè... et dones compte quan vas a establiments. Això. Ja, però de vegades que aquest mateix món es queixa, dius, home, potser si ajustéssim una mica i els marges fossin aquests que són tan grans per aquí, els ajustéssim per una altra banda, tot seria més lògic i la gent, jo crec que ho consumiria. Home, jo crec que, aviam, això és una mala política d'alguns establiments. Jo crec que tens que tenir el preu, el vi, a un preu correcte, perquè si ve una taula de quatre, per exemple, es prenguin la segona. Si fan un bon àpat i amb una ampolla no en tenen prou, que es puguin demanar la segona, que no els hi faci por perquè els preus estiguin desorbitats. I això fa que venguis producte. Llavors jo això, per exemple, a casa meva sí que ho controlem molt, el que passa que bueno, cadascú a casa seva fa el que vol, no? I decideix a quin preu ven les coses. Però jo crec que el vi, que simplement l'has de tenir a temperatura i tenir una bona copa i servir-lo, doncs has d'intentar, en l'estructura del teu negoci, evidentment doncs cada negoci és una manera, però de no passar-te. França, ara que citàvem, perquè ho hem dit de passar d'allò del cava i la diferència i si s'havia rebaixat bastant aquesta diferència entre el cava i el xampany, França continua sent un altre món? Mal que ens pesi. A veure, jo crec que França amb moltes coses és un altre món, però la qualitat preu que tenim nosaltres a Espanya moltes vegades a França no hi és, i això és cert, vull dir, amb productes. El que passa que també França jo crec que també s'està espavilant, ha fet productes una mica més econòmics, perquè també abans vendre't un vi francès era molt, molt car, no? I ara pots trobar coses interessants a un preus més baixos. Mm-hmm. Tot i que hi ha productes que per prendre un bon producte, per exemple, jo crec que per vendre't un bon Pinot Noir de la Borgonya doncs has de pagar diners. Per prendre't un bon xampany també, perquè per prendre't un xampany més normal jo prefereixo el cava. Però per dir una cosa, i ara t'ho pregunto tu com a professional, tu notes, arribes a percebre la diferència? O sigui, tu, és normal que algú pagui més de 1.000 euros per una ampolla de vi? Home, normal si té molts diners i si ho vol fer-ho, fantàstic. Ara, clar, quan arribes amb vins d'aquest nivell,
és molt difícil apreciar el salt d'un vi que pugui valdre 200 euros a un que valgui 1.000, jo crec que el salt és molt difícil d'apreciar. Mm-hmm. Molt bé, doncs tot això és el que ens ha volgut explicar avui la Montse Velasco. L'hem fet a venir perquè ha aconseguit aquesta distinció. És molt difícil, fer-se amb el nas d'or, i ella ho ha aconseguit aquest any, el 2011, i ens hem estat una estoneta llarga, perquè a més ens agrada, ens pot tot aquest món. Montse, moltíssimes gràcies, enhorabona, repeteixo. Moltes gràcies a vosaltres. Adéu-siau, bon dia.